els que més en saben, els aficionats, tens pel bàsquet perquè arriben males notícies per a Xavi Sastre. L'entrenador del bàsquet Mallorca ha perdut dues peces essencials pel partit de dissabte contra el CAI Saragossa. Qui ja té confirmat el diagnòstic és Daniel Northern. El pivot va caure lesionat en el partit disputat a Girona i té un esquinç al turmell de segon grau. Ja et segur que es perd els partits davant el CAI i també el dimecres a Tarragona. I és dubtós que pugui jugar dia 22 davant el Breogán. De la seva banda, Joan Riera té molèsties a la zona posterior del genoll i ja ni tan sol va jugar a Girona. Avui s'ha fet proves i demà en coneixerà el resultat, però està clar que no jugarà dissabte contra el CAI, un partit que sense Riera ni Northern fa gairebé impossible la victòria del bàsquet Mallorca davant el gran favorit per pujar a la CB.